Hola, us saludo des de Rotterdam, després d'haver fet la marató amb 2 hores 30-15 i bé, doncs, molt contenta perquè realment és una gran marca. Portava molts mesos preparant-ho, primer semblava una cosa molt complicada, després mica en mica els entrenaments van anar sortint i bé, avui s'ha pogut plasmar tot el treball fet. I bé, si us he de comentar una miqueta la cursa, jo anava amb llebre, amb el Roger Roca, que jo confiava totalment en ell. De fet, portava el rellotge, però jo no me'l mirava, sabia que ell sempre em marca molt bé els ritmes i hem sortit a ritme de mínima i algun parcial ha sortit una mica més ràpid. El Roger em comentava, anem ràpid, vas bé? I jo, sí, amb encara una mica de precaució els primers quilòmetres, però mica en mica veia que sí que realment em trobava molt bé, que anàvem apretant i realment les sensacions al cos responia i res, hem anat avançant quilòmetres i tot i que al circuit hi havia alguns puja i baixes suaus de ponts, de túnels, que també ens bufava una miqueta d'airet, que he tingut algun problema amb els avituallaments, però bé, la veritat és que sensacions perfectes i amb molta força al final i res, molt contenta.